Escolten bé les orelles, perquè la pregunta que us farem és de color verd. Agafem primer que si desordenem aquesta pregunta no és gaire difícil, igual que la gent que la sap. Atents a la pregunta, se la fas? Vale. Heu de buscar a les fitxes vermelles quantes porcions de fruita i verdura ens hem de menjar al dia. O si sabeu, blau. Primer, això sí sabeu. Groc. Blau-groc. Val, de moment blau-groc. Vosaltres ho sabeu? Doncs preniu, si de cas. Perquè si s'equivoqués el blau, rebotarà el groc. Si el groc s'equivoqués, el vermell, val? Vinga, comencem. Quin blau? Cinc què? Cinc fruites? Cinc fruites sol o cinc? Ai, fruites i verdures, no? A veure, l'equip blau m'ha dit que la quantitat de 5 de racions de fruita i verdura són 5. 5 o no? No. 5 o no? No. Gràcies. Sí, és correcte! 4 punts, Marina. 4 punts de l'equip blau. Recollir les fitxes. I ara un moment, perquè l'equip blau hem de decidir què ens pensem. Entre tots, l'equip blau ha decidit que ens mengem la fresa, maduixa. Vinga, maduixa tothom. Si no ens agrada, la parlem. Entenem el que és. Les dones no?